Una mica. I l'estadi, Carlos. Enfoca l'estadi. El veieu? Veieu? Estem al costat de l'estadi, que es diu, no sé com se pronuncia, és Tosse Proeski. El Tosse Proeski és un cantant que va anar a Eurovision, és un cantant que va anar a Eurovision 2 vegades i se va matar en accident de cotxe. I li han I li han ficat a l'estadi el nom seu. I a Carlos no volia fer aquest comentari, però a mi em sembla interessant. Era un cantant molt conegut aquí, molt conegut, vaja. Estem al Duvet Hotel, Skopje. Skopje, capital de Macedònia. Del nord, Macedònia Nord, que ja sabem que es diu així perquè Macedònia es barrejava amb la part Grècia de Macedònia i els grecs no estaven contents. Llavors, en comptes de dir-se Former Yugoslavian Republic of Macedònia, és només Nord Macedònia. I recordeu que la cantant d'Eurovision, la Rosa de dos tetes, que este any quasi guanya Nord Macedònia, perquè cada poc no se celebra aquí, tornem l'any vinent. Però el jurat va quedar primera. Sí. Bueno, ja està. Però el jurat va quedar primera, després ja la va ja podem marxar de Macedònia. A veure, habitació, donem la volteta. Veieu l'entrada? És profunda, vaig caminant, aquí un supermirall, l'aire condicionat, i aquí tindríem la primera porta i el lavabo. No està mal. És molt gran. El que volem dir és que és molt gran. Aquí un escritori. La tele. El super... Bueno, no sé, aquest... Supercalaixera. Armari. I, moment molt important, tornem a tenir fe... A l'escalfador d'aigua, no el toques. Acabo d'escalfar l'aigua per fer-me difusió. És que són les 2 de la tarda... No sé ni si són les 2. Hem acabat de dinar... Les 2 i pico. Però hem aconseguit que la visita guiada no sigui a les 2 de la tarda perquè és un dels dies que fa més calor de tot l'estiu aquí a Macedònia del Nord. Així que la visita serà a les 6 i ja és una altra cosa. Una cosa, Carlos. Tenim aquí al moble bar, jo he posat la meva aigua a la nevera. T'ho dic perquè si vols posar la teva. I el bany. Aquí l'aire condicionat. Bé, és com de mobles vells, però està molt bé. Els mobles així antics, però el bany està xulíssim. I la dutxa també. Veieu? Supergran. La dutxa té una porta immensa que va per dintre. Que a mi em sembla molt més còmode per dintre perquè no cauen tantes gotes. Sí, és millor, és que és millor. Jo trobo que és dels banys millors que hem tingut este dia. Està superbé, és molt ample. Sí, i aquí està el lavabo. I tot bastant novet. Però volant, molt bé. A més, la primera sensació del país han estat superamables. A un moment de recepció ha vingut al restaurant a repartir-nos les claus de les habitacions perquè no haguéssim de fer cua, ens han rebut... I aquí l'arriba en l'autobús, han sortit almenys 3-4 persones a dir-nos què tal està... Amb espanyol, que anem bicicletes, no morar... Sí, traiem-nos les maletes, ajudem-nos a pujar per l'ascensor, o sigui, molt, molt macos. La primera sensació del país ja estàvem a Ohrid, que Ohrid era Macedònia, però de la capital, d'Skopje, molt bé. Pues vale, demà més. Vinga, adeu.